La construcció de la nostra identitat en termes generals i de la nostra identitat de gènere i sexual en termes específics està condicionada per les interaccions socials que tenim. Les persones que tenim com a referents ens mostren el que és vàlid, el que genera reconeixement, el que podem ser i el que no. És crucial que les persones joves puguin tenir figures referents diverses en la seva socialització, per poder inspirar-se en un ampli ventall d'identitats i experiències i identificar-se on se sentin més còmodes. A més, cal visibilitzar especialment aquelles persones que encarnen realitats que sempre han estat als marges, així com rebaixar les identitats i experiències més normatives i que, conseqüentment, han tingut més veu i espai. Hi ha molts tipus de referents i cal que les persones joves puguin tenir-ne en tots els àmbits. Anant de l'entorn més proper a l'entorn més global, ens trobem referents en tots els agents de l'educació. El grup d'iguals, la família, el professorat, l'equip de monitoratge en el lleure i també referents històrics i de les xarxes socials. Us convidem a explorar aquests diferents tipus de referents a través d'aquests consells.